El Bahia San Agustín, un dels màxims exponents del bàsquet d'aquesta terra, de les Illes, ha presentat avui totes les seves plantilles, en total 30 equips, des dels més menuts, de l'Escoleta, fins al Palmer Europa i l'Instituto de Fertilitat de la Lliga Femenina 2. El treball d'avui és l'èxit del demà. I això ho tenen clar el Bahia San Agustín, que no deixa de fer feina amb el planter per assegurar-se el millor bàsquet del futur. Avui tocava festa grossa al club en la presentació de tots els equips, que no són pocs. Guany en tenim 30. Tenim 28 equips federats i dues escoletes que fan 30 grups. Aquí és un club masculí i femení. M'apareix que són dos equips més masculins que femenins. Veure tots aquests nins i nines és la motivació més grossa que hi ha. A més, és un dia molt important per tots els nins, perquè poden coincidir amb els jugadors del primer equip, els seus models a seguir. Això està molt bé, perquè els nens tenen una il·lusió, no? I si m'ho en altres i en el LEP, pues, tenen més ganes i van entrenar amb ganes de poder arribar algun dia on estem. Perquè tot això vagi bé, és imprescindible la tasca dels formadors. Molt important la tasca dels entrenadors, la veritat, perquè són els que fan millorar els jugadors i els fan créixer. I aquí molts equips, que tots són equips guanyadors, intenten sempre donar el millor en grans entrenadors. I un entrenador que coneix bé el que és fer feina al bàsquet base és Matías Cerdà, tècnic del primer equip, i que sap de la importància d'aquestes celebracions per al futur del club. Temporada rere temporada augmenten la quantitat d'equips i augmenten la quantitat de jugadors i entrenadors. I bueno, la referència amb aquest aspecte de dins Mallorca, de dins Balears, està molt bé.